Un dia hem d'intercanviar l'ordre de les intervencions i així no intervinc tan nerviosa, jo, perquè és que aquests temes arribo tope crispada i, hosti, jo tinc moltes coses... No, tinc coses a dir en plan constructiu, però és que a veure, o sigui, també una cosa així, també amb aquest to i tot tan tràgic, oh, Dios, unes fotos, una senyera... Bueno, en fi, és igual. A nosaltres ens sembla una bona moció, amb un plantejament que, a més, compartim de forma molt nítida. Creiem que efectivament i que l'educació, tal com es diu a la moció, és un dels pilars fonamentals de la nostra societat. De fet, crec que con la Iglesia en topado, perquè sociològicament l'escola és un dels elements públics més estimats per part de la societat als catalans, siguin com siguin, pensin el que pensin. Per tant, penso que estan errant bastant el tret, diguéssim, amb aquesta crítica tan frontal i tan desfermada contra el pensament crític dins de les escoles. Creiem que qüestionar la professionalitat, l'entrega, la vocació i especialment el saber fer del professorat és un atemptat contra tot el sistema públic d'ensenyament i, per tant, com que ens agrada tant, diguéssim, l'exposició de tesos i de més, i estem molt d'acord, especialment el 7, que parla del fomentar l'esperit crític, fent gala d'aquest esperit crític que també ens ha ensenyat la nostra escola, sí que volem discrepar en un dels punts dels atesos, que és el fet pel qual nosaltres no l'assignem, que és perquè, precisament, la menció a la LEC com a referència educativa, que per nosaltres saben que no és gens del nostre grat, que conté desregularització... Eric, que et sento des d'aquí. La regularització de les condicions laborals dels professors, l'aplanament al camí de l'externalització de serveis, la disminució de poder del claustre i el consell escolar, de treball i resolució de conflictes en virtut de la direcció i un reconeixement més ampli de la concertada que no compartim en absolut. I aquesta és una mica la intervenció que volia fer, perquè pensem que el model educatiu va molt més enllà també de la pròpia LEC, doncs anàvem a donar suport. Ara bé, doncs, vist doncs, totes aquestes intervencions, també creiem doncs, que hem d'explicar unes quantes coses més. Jo sóc de les que ric cada vegada que vostès exigeixen la neutralitat, perquè la neutralitat en termes humans és molt difícil és molt difícil de posar sobre la taula el que és neutral i el que no. Penso que bàsicament no existeix ni en economia, ni en història, ni en geografia, ni en socials, ni en filosofia, ni en moltes de les altres matèries que conformen el pensament en la història de la humanitat. Per tant, la neutralitat, demanar-li neutralitat a un docent que no parli del que veu, que no parli del prestigi, que no parli de la guerra d'Iraq, que no parli de relacions abusives, per exemple, com fan, que no parli de materials que fan créixer el sentit crític i el coneixement del medi del propi alumne, és demanar-li que sigui una persona inerta que parli només de ciència. Per tant, vostès el que els estan demanant als docents és que no parlin del món que els envolta. Em penso que és molt demanar-li a un docent, perquè bàsicament el que estan fent és eliminar tot allò, totes aquelles eines de sentit crític, d'anàlisi i d'escrutament de la realitat que li puguin permetre als alumnes entendre el món on estan inserits. Alguna d'aquestes coses, a molts dels alumnes, segurament no els hi quadraran amb la seva realitat. A molts d'alguns alumnes les contrastaran amb altres actors que també els eduquen, perquè no els eduquen només els docents, i segurament els hi generaran contradiccions. I això forma part, precisament, de l'aprenentatge i de l'educació. Sempre hi haurà una càrrega del docent, sempre hi haurà una càrrega del seu context que no és el mateix per ningú, perquè no és el mateix estudiar en una classe on es parla urdu, anglès, xinès, amazic, català i castellà, que estudiar en una classe on només es parla català, perquè no és el mateix estudiar i que els teus dos pares tinguin carreres universitàries que estudiar i buscar un espai i que algú t'ajudi a fer els deures amb uns pares que, per exemple, no tenen tan sols el graduat escolar, perquè no és el mateix estudiar i quan surts a l'escola haver d'ajudar fent feina que tenir reforç escolar i tenir activitats extraeducatives que acaben de reforçar el teu currículum. Per tant, les desigualtats que existeixen en la nostra societat són permanents i transversals a tots, a absolutament totes les classes. I malgrat això, l'escola pública malda cada dia per fer l'accés a l'educació una cosa universal. Donar oportunitats a tothom absolutament per igual. Vinguin d'on vinguin, parlin el que parlin, sobretot tinguin la classe social que tinguin. I donar aquestes eines significa i passa necessàriament per ser crítics. Simplement, els inspectors als que vostès fan referència tenen carnet del seu partit. Home, no ens prenguin el pèl, tampoc, eh? Home, doncs sí, els que vostè ha esmentat, sí. Som a escola no és un moviment polític, jo això no sé, penso que s'hauria de documentar una miqueta millor.
A les escoles es va parlar del prestigi, es parla de les religions, quan hi ha conflicte, es parla del vel, s'acostuma a parlar de les coses que generen contradicció i confusió als nens. I negar que l'1 d'octubre, no només als nens, perquè nosaltres encara estem contradits i confusos del que va passar, que l'1 d'octubre va crear un xoc absolutament difícil d'entendre i de posar a la rebuda d'un nen de 11, 12, 13, és igual, de menys anys, i no intentar no abordar-ho d'una forma acompanyada amb els seus docents, és una irresponsabilitat absoluta, perquè això el que fa és crear por, temor i confusió. Finalment, acorralar, perseguir els docents amb la tasca ingent que estan fent, malgrat les retallades i malgrat els pocs recursos que tenen, és senzillament indecent. Però tinc una notícia, si es fiquen amb l'escola pública d'aquest país, trobaran molts més adversaris dels que vostès es pensen, perquè l'escola pública d'aquest país ha construït aquest país.